Bones, en aquest darrer vídeo del mòdul veuràs com compartir molt fàcilment el teu vídeo amb la teva audiència. Anem a la pàgina d'inici, a My Books, i aquí tenim aquest botó de compartir. Quines opcions tenim de compartir? Prèviament han d'haver publicat online aquest vídeo, si no, no hi podran accedir. Li donem un títol, d'acord? I li donem publicar. Tranquils, perquè quan publicam, en qualsevol moment, podem tornar a editar. Aquest seria l'enllaç que hem de facilitar. Veus? Aquí tenim l'enllaç per compartir, simplement seria copiar l'enllaç, copiar l'adreça d'enllaç i aquesta adreça d'enllaç la posaríem on volguéssim per llegir online. Si volem despublicar i deixar-lo en mode esborrany, seria aquest botó d'aquí. El fet que estigui publicat no vol dir que ja tothom el pugui veure. Primer, prèviament, els hi hem de facilitar l'enllaç. Els llibres publicats surten aquí amb aquesta bolla del món. Sí? Puc seguir editant, no hi ha cap problema per editar. Simplement és que l'he de tenir públic. El puc baixar com a e-book. En aquest cas me'l baixa en format EPUB, d'acord? I podria llegir-lo en un qualsevol lector de llibres electrònics que admeti format EPUB. I també puc imprimir aquest llibre, que en el cas que volgués fer una còpia en paper, podria imprimir-lo. Per visualitzar-lo, ja sabeu, el play. Aquí també tenim la possibilitat de compartició. Veus? Les mateixes opcions. I una roda dentada de configuració. Vull veure pàgines sueltes o dobles. Si hi ha àudios, quin tipus de veu voldrem? Veus? Aquí ens demana l'idioma i si és un home o una dona. Play multimèdia. Aquestes opcions són opcions d'accessibilitat, per àudio, si vull que vagi més ràpid, més lento, si és un autoplay, si volem que giri les pàgines automàticament o no, etc. I hi ha la possibilitat de llegir en veu alta el text que nosaltres li hem posat. En aquest cas, una altra opció d'accessibilitat si teniu nens que són cecs o altre tipus de discapacitats. Aquí, per veure-ho a format de pantalla completa. Això per si voleu projectar en pantalla. I res més?